faré el segon single, que surt dia 13, que és una cançó que se diu Amb tu. I això és un tast, Roger Pistola, en directe aquí a set de Ivetres Ràdio. Endavant, gràcies. Sí. S'esperança compartida pot vèncer tot el vent del món. I cada batalla fallida se torna a desproveïda la seva lliure expressió. En neix una clara i concisa, ressonant pels quatre cantons. Els temps de que sembraren, ara que han florit ses paraules, ara és hora de ser coratjós. Sa vida és nostra, sa vida és nostres.